per què no aneu al teatre? Què voleu? Què us fa falta? Des de que tu, com t'arriba la notícia de l'obra fins que decideixes anar al teatre, o sigui, hi ha diferents passos i el primer és que t'arribi la notícia. Hi ha com molt bones ressenyes per Twitter també, no? Molta gent no va per diners o per temps. Hi ha dies que no tens actitud d'anar al teatre. Vas dir que avui no tinc ganes de veure res. Si voleu parlar, tenim el micro, eh? Trobo que tant els infants com els joves, o sigui, ens queda llunyà, no? Si el TNC, per exemple, apostés per petites companyies que tenen coses a dir, potser sí que el jovent tindríem una connexió més directa. No. També que és teatre per joves, no? Que jo ningú sap que no. És. Jo diria que als joves ens agraden les coses ben fetes en general. Llavors, si l'obra en si no està ben feta i no atrau, allò igualment, encara que li posis els neons que vulguis, no valdrà res. No sé, a mi em poden posar neons, però si no em puc pagar l'entrada... És car, si no t'ho pots permetre, però al final la feina dels artistes també s'han de valorar. No sé, realment potser és com el que volem consumir és el teatre normal, l'únic que potser no ens arriba de la mateixa manera i per clar, això és com més difícil accedir-hi. No, és que els joves sou tan tontos que si no us posem xampany no veniu. Sí, cauré perquè sóc catalana, però no perquè sigui jove. Potser seria interessant com que les persones protagonistes de les obres de teatre fossin persones joves. A mi personalment no em cridaria atenció un teatre fet per joves on només surti gent jove. Sí. Jo us convido a escoltar el Camerino i Dame Foco dins de Tardeo perquè portem a moltíssima gent jove que està fent moltíssimes coses.